Alertem. Disclaimer. Advertència. Vigila, ojo, peligro. Alguna cosa ha fet clic allà darrere i ara no en sé Se tanca la porta sola, tens fantasmes. Bueno. Aquest és un podcast carregat de decadència. No ens ho tingueu en compte. Estem o bé molt adormits... O bé molt deprimits. No sabeu quina de les dues. Què gaudiu del nostre podcast? Atuna. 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 Això és la intro. Atuna. Atuna. Sí, no, ja està. Benvinguts a audio.png. Escric com a paraula punt, no el símbol punt. P-U-N-T. Que sí. Som l'Àlex i el Dani. Això és un podcast de notícies recents. Semi-recents, rotllo de l'últim mig mes, tampoc ens escanyem. Però seriós, Això és un podcast seriós. Sí, home, sí, seguim les notícies arran d'informació i no ens distraiem mai. Sí, així. Dit això, gaudiu d'unes 2 o 3 notícies d'actualitat i de 2 gamarossos trobant-li gràcia. Àudio. Punt. PNG. Daniel, et selecciono tu. Amb què? Et selecciono. Amb seleccions? Com els salesians, que acaben de fer la selectivitat. No puc! La selectivitat! Fuck, és contagiós això! La selectivitat, nens i nenes i nenis! Selectivitat ha passat fa poc. Cade, saps què és la selectivitat? Tu la vas fer? Sí, 2 cops. 3. Sí, la vaig fer 3 cops. Com? Vaig suspendre el primer cop la selectivitat quan va aprovar un 98% de la població espanyola. I tu eres el 2%. Si és que es presentaven 50 persones. Putos losers. Exacte. Després vaig fer la segona selectivitat, o sigui, la recuperació de la selectivitat, la de setembre, i vaig aprovar. Vale. I després vaig decidir que no m'agradava la nota i que la volia pujar, i vaig fer el tercer cop de la selectivitat, que evidentment ja vaig treure el 7 i pico, però perquè tenia una mitjana merda, tio. Jo recordo que la selectivitat, jo al batxillerat me'l vaig currar moltíssim per tenir una bona nota de tall i tota aquesta merda. Després vaig mirar les notes d'enginyeria i eren totes 5, perquè sempre hi havia places per omplir, i vaig dir, quina merda, no em vaig currar la CL i vaig entrar igualment a la carrera d'informàtica, així que, pa què? Fantàstic, bones experiències. Amb aquests consells per la nova joventut, pleonasme o oxímoron, la pregunta que fa fallar els estudiants a la selectivitat. Ai no, sempre n'hi ha una d'aquestes. Si tens 17 i 18 anys, em sembla que aquesta notícia no ve de nou, però és bàsicament preguntava sobre una figura retòrica d'un text de Valle Inclán a la prova de llengua i literatura castellana. És que són uns fills de puta, No sé si recordes bàsicament la selectivitat, doncs a la classe de castellà et donen un text i et diuen, bueno, vinga, d'aquest text em dius 37 coses. Sí. I me la justifiques. I me la justifica la resposta. Justifica la resposta. Que fàcils que hagueren sigut els exàmens si haguessin sigut sí o no. I què els hi preguntaven exactament, que han suspès tant? Pues, bàsicament, ha estat en l'opció A, recorda que hi ha 2 opcions, per si una no t'agrada pots agafar l'altra. Sí, i cada una és pitjor que l'anterior. Que sempre m'ha semblat com estrany quedar-se en 2. Saps què vull dir? Fes-ne 7, fes-ne 10, alguna m'agradarà, alguna... Mira, aquesta part sé que me l'he estudiat. A mi m'agraden 2 perquè és com, estudies el 50% sí. I ja ho tens fet. Exacte. T'ho parteixen el 50% i diuen, mira, nens, les opcions es divideixen en aquesta. Estudia't això o estudia't l'altre. És com jo, que en vez de dibuix tècnic vaig fer filosofia. Que dius, vull dir... Misma mierda és. Misma mierda. Una de les preguntes, l'opció A, demanava quina figura retòrica es feia servir en el text Enciende el cigarro apagado. Oh, vaja. Les opcions eren 4, o sigui, era tipus test. Retruécano, no sabia que era una figura retòrica. És el que diu el capità Haddock, quan li surten les coses malament. Milions de llamps i trons. Retruécanos! I centelles d'esparrafada. No, però això és la versió castellana. Bueno, clar, la versió catalana tenim la parrafada. En aquesta casa el Tintín es llegeix en català. Hipàlage, en teoria es diu hipàlage, però és que és el mateix. Un impàlaga és el bitxo aquell, no? El que té cuernos. Sí, no, és el cotxe aquell, el Seat Impala. El Seat Impàlaga. Un oxímoron o un pleonasme. Però és que no sé ni dir-ho, tio. Pleonasme no és el que t'agafa quan t'espanten molt i et quedes sense aire? Sí, és allò que després sempre tens al cor que ja no pots fer gaire esport. No, home, no, és l'època aquella dels dinosaures. Disclaimer, estem fent els gilipolles. Sí, no és que no sapiguem què vol dir pleonasme. Per molts, l'opció correcta era pleonasme. Per què? Passant de què? Com va sonar el pelo... A veure... Però aviam, tu saps el que és un pleonasme?
No en tinc ni puta idea, però sé el que és un oxímoron i té molta més pinta d'oxímoron que pleonasme. Només per la pinta que té... Quan parles de cigarretes, no parles de pleonasme. Parles d'oxímoron sempre. Quan parles d'utilitzar l'adjectiu contrari a l'adjectiu que has posat abans per donar un nou significat a la paraula, clarament sona oxímoron. Vale, llavors tu marques oxímoron. Correcte. Pues suspens! Què dius? Suspens! Perquè oxímoron, sí, és unir dues... aquí posa, unir en una mateixa expressió mots o unitats sintàctiques de sentit contrari. Clar. Però encens la cigarreta apagada, no la cigarreta encesa. Té tot el sentit que encenguis una cigarreta apagada. Hòstia, és veritat, que fills de puta! I el pleonasme, que el diccionari de l'IEC defineix com a redundància, era la resposta correcta, perquè és redundant. Fills de puta. És com dir, m'atrau l'Àlex guapo. Dius, sí, redundant. Redundant. No puc dir que l'Àlex és guapo, que m'atrau, ja està. Hipotèticament. Això de l'Àlex és atractiu era l'opció B, saps? Després parlar amb mi em parles al telèfon. No era l'opció. Parles al telèfon. Parles al telèfon. No passa res. Ja hem dit que hi ha disclaimer, que hi ha decadència. Hi ha decadència, nois. No hi ha decadència. Estem fent l'episodi 10 per obligacions de contracte. Creieu, els que heu fet la selectivitat, que esteu malament? Espereu arribar a la nostra edat i ja en parlem. T'acaben de sortir 37 canes només del comentari, O sigui, les he vist... Les que tinc. A veure, així, és un pleonasme, això. Pleonasme, sí. Pleonasme, sí, exacte, que és redundància. Que és allò que dius, allò és quan dius, bueno, mira, és redundància, però no queda tan fi. Anem a ficar-ho així com un llatí grec, que queda més cookie, saps? Nosaltres també ho fem, els informàtics. Posem donut als serveis de màquines. Els posem donuts, els posem tarta de manzana. Podria ser servei que te da los logins, però no ho fem. Però donut és millor. Donut sona a algo que jo em menjaria. Exacte, vull dir que jo ho entenc. Jo entenc que vulguis dir pleonasme a decir la misma cosa dos veces, saps? Vull dir... No, però és brutal, perquè, o sigui, això en realitat era un examen que no... Efectivament, era un examen. No, però m'agrada perquè tu penses que estan avaluant si saps o no la paraula, però el que estan avaluant aquests cabrons és la teva comprensió lectora. Literalment, Te la juguen. És igual el que posis, pots haver pres les putes d'això. Però jo, realment, quan he llegit Enciende el cigarro apagado, jo també havia entès oxímoron. Perquè jo ja havia llegit Enciende el cigarro enceso. Exacte, sí. Per què tornar a ficar-ho? Redundància. No ho sé. Per què ficaries redundància igualment al teu text? Saps? Com a Valle Inclán. Anem a preguntar-li a Valle Inclán. Per què poses redundància? Fill de puta. M'ho dius un cop i en tinc prou. Deixa de fer patir a la quitxalla que ells volen entrar a informàtica. Així van les generacions, que els enganyes, els hi treus la il·lusió de viure. Exacte. Et venen amb totes les ganes, he estudiat, sé el que és un oxímoron, sí. I pum, i els fots comprensió lectora amagada. Hola, soy Valle Inclán, aquí hi ha un altre pleonasme. Has fallat la CL, torna a repetir, no arribaràs a la carrera que vols. Volies ser doctor? Ho sento, et faltaran el 0,1. Exacte, has suspès l'examen difícil, pleonasme, fill de puta, redundant. Total, a la sortida de la prova, les respostes s'han viscut entre el dramatisme i el sentit de l'humor, i això ha fet córrer per les xarxes, i bàsicament és tot memes. O sigui, ara la xarxa només és que memes. Jo no sé com tens tu l'Instagram, però jo que tinc memes catalanes és tot oxímoron. Jo és que no tinc Instagram, així que... Tu sí que tens... Com que no tens Instagram? Me l'he borrat. Ara ja no soc part dels Instagramers. Saps què em passa? És que sé que ho has fet més d'un cop i ara no sé si ho dius de veritat o no. Ho hauràs d'averiguar. No, perquè et van etiquetant una història l'altre dia i la vas... Tu, aquests jovenets... Et controladíssim, ja d'això. Total. Quitxalla, jovenalla, si heu suspès, em sap molt de greu. La culpa és dels profes de castellà que no us han ensenyat suficientment bé. Exacte. I et dic una cosa, si per això t'has d'obligar a fotre un puto sabàtic o deixar la teva carrera dels teus somnis per això, et juro que te n'aniràs al cementiri sabent la diferència entre oxímoron, pleonasme, hipàlage i traqueotomia, que no sé quina era l'altra. Retruécanos. Cade! Hòstia, espera, que estic donant-li les botelletes. Benvinguts a l'entremès. Vosaltres no sabeu, però avui comencem del revés. El què?
que gravem primer l'entremès. Exacte. Aquí, deixant el background, saps? Una miqueta de behind the scenes, no? Cade, tu saps que tenim un eclipsi nou? Un altre. Un altre. Però això es fa com 2, ja. Exacte, estem entre 2 eclipsis. Tècnicament, sempre estem entre 2 eclipsis, si t'hi pares a pensar. Tècnicament. Però aquest eclipse és diferent al de l'altre. L'altre era un blood moon, i aquest és un eclipsi anular. Això què és, el que et fots al dit? Sí. No, el dit es diu anular perquè és on venen els anells. Ah! No, els anells no es diuen així per al dit, anular, sinó al revés. Bàsicament, un eclipsi anular de sol, la lluna es fot davant de la Terra i tapa una mica del sol. Tot el sol. Això no és la nit? No sé com respondre't això. No, la nit és quan gires i no veus el sol. La Terra diu, no, ja no vull veure'n més. Ah, I això és quan estàs de dia, però no del tot, perquè hi ha la lluna allà. Clar, que la lluna reflexa la llum del sol, per això veus la lluna, perquè és de nit i bla, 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 bla. Però aquí no, aquí la lluna ens fa un alunizaje, que se'n diu, i ens tapa el sol. El nunitjatge, sí, exacte. Pues és un eclipsi estàndard, dels normals, collons. Normalet. Aviam, no és tan comú perquè de la manera com hi ha els angles no està tot alineat. Vale. Llavors, la manera que s'alinei la lluna, la terra i el sol no és gaire comú. No passa cada setmana. Aleshores, Daniel, jo puc veure aquest eclipsi sense ningú tipus de protecció? Puc mirar-lo directament? Podria fer una broma aquí, però apostaré per la seguretat de dir-te no, sisplau, no miris l'eclipsi. En general no miris el sol directament, en general, però tampoc et passa res perquè aquí a Catalunya tampoc l'hem pogut veure. A Galícia, per mi, l'hem pogut veure un 20% i aquí un 2% del sol tapava. Vull dir que... Espera, però ja ha passat l'eclipsi. Ja ha passat l'eclipsi. Collons, però em vens a mi ses dites, això no és un entremés, això és un pasta més, és un entremés al passat. Espero que hagueu disfrutat de l'eclipsi del 10 de juny. Vinga, us deixem la propera notícia. For shame. És un party trick de puta mare, saps? Dani, no, així no. Veus? I et talles, perquè clar, és llauna. Ja? Sí, ja portem estona. Sombra aquí, sombra allá, maquillate, maquillate. Un espejo de cristal i mírate, i mírate. Bé, la tendència fashion del nostre podcast! Cada una cosa, per què estem sent nostàlgics per una cançó de l'època dels nostres pares? Perquè tu i jo no l'hem vam sentir mai en viu. Jo no he estat nostàlgic, però se m'ha gravat al cap la puta cançó. Hòstia. I creia que per aquesta notícia ens aniria bé. Vale, d'acord. I per quina notícia exactament? Tornem a parlar de política? Presos polítics? Potser una miqueta d'astronomia? No, parlem de l'edat. De l'edat? Sí, l'edat a les potes del pavo. Potes de gall, però... Potes de gall. Què passa? Que l'edat no passa factura? No, sí que passa factura. Passa factura? L'edat no perdona. Hem publicat dues expressions. Jo et seré molt sincer. Sigue'm. M'està venint a sobre la crisi dels 30. I he dit, calla collons, ja que tens una, anticipa't i pilla les dels 45 també. T'anava a dir, si et pilles la crisi dels 30, dels 25 als 29, com estic fent jo, el 30 també t'arribarà, però no et sabrà tan greu. Exacte. Planeja, coi. Jo ja vaig més lluny i pillo les 40 cap amunt i per això he trobat un article que crec que ens pot servir de cara d'aquí uns quants anys. Però això està bé, així ja tens la feina feta. Clar. Això és com, jo tinc les rentes fetes del 2020 al 2030. Hòstia, totes presentades. I ningú té res a dir. A mi no m'han dit res fins ara. L'agència tributària diu, Daniel, de puta mare, tio? Sí que hi ha gent que truca a casa meva, però jo no els contesto, diuen Mossos, jo no dic, no, jo no em vull de Mossos aquí, jo sóc hetero, saps? Llavors se'n van. Hòstia puta. No, però continua amb la notícia, sisplau. No deixis que et talli. No, si no m'has tallat, m'has presentat un nou plantejament dels Mossos, ja no els tornaré a veure igual. Els Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra. Els nois de cantonada. Ui, que venen i et toquen amb la porra els Mossos d'Esquadra. Ui. Per què tanta protecció, Mossos? De què tens por? Hòstia puta, no direm on gravem això perquè ens foten d'hòsties. Ja tenen la meva adreça. Bueno, he trobat un... Oh, Déu meu. He trobat... Clar, de les declaracions de la renta de Mansales. Clar, jo les poso en carta, dic, mire, senyor rentor, yo vivo aquí, si le falta algún céntimo, venga y lo cuadramos. Y ya si eso, te mudes, però bueno, ja avisas con antelación. Clar, de moment no m'han contestat, imagino que això vol dir que tot va bé. Bueno, és igual. La notícia que et porto... Digues. Oh, Déu meu, és com maquillar-se els ulls a partir dels 45 anys.
Vale. Perquè, clarament, maquillar-se els ulls no és una ciència exacta. No. Però és una ciència menys exacta quan tens 45 anys cap amunt. Exacte, perquè, clar, tens la vista cansada, t'hi has de veure, posar-te les ulleres, maquillar-te amb ulleres és raro. T'imagines que t'haguessis de ficar les ulleres per maquillar-te? Vull dir, jo ho he dit molt en conya, però pot ser, Anem a investigar, anem a mirar junts. Per favor. Bueno, lo primer que et diu és que a medida que passa el tiempo el maquillaje de ojos se complica. Lògic, si passes 4 hores maquillant els ulls, pues potser és una mica més difícil que quan has començat fa una hora, no? Ara sí, clar. ja està. Perquè carregues massa, sí, clar. Pues no només és per al temps que passes maquillant-te, sinó també pel temps d'edat, perquè, evidentment, quantes més pates de gallo tens, pitjor poden quedar els sombrejats. Clar, hi ha una funció proporcional de les potes de gall a quanta foundation t'has de fotre. Exacte. Perquè això és una miqueta com el guix de les parets. O sigui, el que estàs buscant és tapar els forats que no es notin. Veus? Aquí és on erren moltes persones de més de 45 anys. No ho dic jo! No ho dic jo, ho diu Marie Claret. Senyors i senyores i senyers de 45 anys. Senyeres de 45 Com la senyera. Com la senyera. La senyera de la meva escala. Pel forat de l'ascensor, que és quilomètrica, i són les 4 barres. Jo no estic dient que si tens més de 45 tacos tens potes de gall. Però jo en tinc quasi 30, ja les tinc, així que potser... Jo ja he deixat de riure perquè em surten, saps? Vull dir... Total, si utilitzes sombra de ojos, no vagis a tapar-t'ho. No. El que has de fer és evitar el marró. És a dir, el marró de maquillar-te els ulls. El marró en queda... El marró. Sí. És molt necessari evitar tonos intensos i oscuros, vale. Com ho explica el make-up artist de Sephora, vale. I tira més per grisáceos, rosados, beixes i nudes. Nudes, per la nostra generació, és un altre tema. Vale, ok, suposo que... Vale, no, però ho entenc. Nudes deu ser com el color carn, però sense fer-ho racista. Aquí està. Clar, és com dir color carn. Quin és el color carn? Nude. Però està molt ben pensat, però és que això. de fet jo anava a dir això, o sigui, grisáceos... O sigui, al final has de combinar amb el color de la teva pell. Depèn del que tinguis... El grisáceo no et funciona, ni el rosat. Això ja és teoria de color. Jo no m'he maquillat mai. Sí. La meva bellesa és com és. Però, vull dir, realment, per qui va això? Jo dic que últimament estic veient bastanta gent amb eyeliner de color vermell. Sí. Es veu? Depèn de com. A vegades semblen malalts, a vegades mola molt. És difícil. O sigui, a mi realment els colors fantasia, ara que s'estan posant per a la sombra d'ulls, m'agraden moltíssim. Sobretot el liner que fan, que sembla que faci dibuix més que no pas maquillatge. A mi això em sembla una currada... Està de bo? Massa curro. Has dit currada o borrada? Currada. No, borrada no. És currada, jo no d'això. Jo no me'n poso més cares perquè em neguiteja molt que em toquin els ulls. Realment. Sí, és raro. Tens el llapis aquí fotut a l'ull i tu... Hòstia puta, qui ets? Vale. No sóc l'únic, no? No, collons. T'agafes aquest llapis, com els de pintar, i te'l fots per dins de la parpella. Dic, senyora, o sigui, deixa de maquillar-te tu. Saps? Vull dir, només per la tierria. No sé. Jo porto lentilles, em foto els ulls els dits dels ulls pràcticament a diari, però veure el llapis aquell i veure com la gent diu ai, m'ha entrat una mica de llapis a l'ull, es foten el dit a l'ull per treure's el carbonet, dius, però què fots? Però què fots? És a respecte a la gent que realment s'hi passa temps practicant i mestrant l'art del maquillatge. Ojo, i parlant d'eyeliner et diu que si tens 45 tacos, cap amunt, eyeliner, sí, però con una condición. Aviam. Ojo. Hi ha condicions. Las patas de gallo y los pliegues no facilitan la aplicación, pero si no quieres prescindir de él, hay un truco que no falla para no llevarte sorpresas. Et pintes les pates de gallo, totes, i llavors ja ho tens. Clar, les pintes individuals amb l'eyeliner. Clar, perquè realment l'eyeliner et surt de l'angle que sigui. T'arriba un eyeliner. Ojo, que aquest truc és més difícil que l'arriba, abajo, izquierda, derecha, A, B, clicar Start i Select a la vegada. Ara tens 20 vides més. Com a mínim. Escull-les sàviament. Vale, fem una cosa. Els espectadors, els oients no poden veure això, però jo et diré com fer-ho i tu ho vas provant. Encara millor, fes-me mímica i jo t'ho descric. Vale, fet. Vale. S'està mirant al mòbil una paraula. O un dit, depenent. Cony, no, primer pas, hòstia. Primer pas. Joder. Primer pas. Barbeta cap amunt. Mira cap amunt, cap al cel. Segon, mira cap avall. O sigui, cap amunt, mirar d'avall. Vale? De moment ja ho tenim. Això és més exercici ocular que res més. Treu-te les ulleres. I els ulls
l'ombra d'ull tanca els ulls, que mires cap avall. Mig tancats. Mig clos, vale, d'acord, que hi veuràs molt bé. O sigui, això és a cegues. I a dins de l'ull t'hi pintes. Ahí està. Aviam, o sigui, per repetir, mires cap a... Barbet amunt. Barbet amunt, mirada avall, però mig closa i llavors et passes el desto. Oh. Sense poder veure gaire i a més, on has de tenir el puto mirall. No, i ojo, i el eyeliner ha de ser líquido muy fino. A lo millor et claves l'agulla a l'ull. Jo, per això ho regulen, perquè és una condició. Saps? Vull dir, si és un eyeliner molt fort, diu, no senyor, vostè m'ensenya el DNI i si té més de 45 no li puc prendre. No pot. Ho ha dit Sephora, ho ha dit Santa Sephora. Però clar, tenen botigues, això ho apliquen. Saps? Podrien aplicar-ho. Suposo. Negat, 60 anys no pot tenir aquest eyeliner d'aquesta... Això. Vull aquest eyeliner. No. Demasiado mayor. ¿Dónde está el DNI? És com els jocs de taula aquells que sempre posaven de 3 a 99 anys. I dius, i la iaia de 100, què? No, ja està, està xotxa. Deixa-la. Prou merda té, pobreta. No, però està guai, m'agrada aquests... Quantes vegades veus trucs de maquillatge per adolescents i jovenets i no veus trucs de maquillatge per gent que no és gran, gent de mitjana edat alta? Sí, realment sí. O sigui, no és mala idea. Simplement que sempre fa gràcia... A mi sempre fa gràcia les normes a nivell creatiu, saps què vull dir? És bueno, la puc seguir o puc no seguir-la. Evidentment, però no voldràs estar-te maquillant com un adolescent durant tota la teva vida. Sé que anaves a dir com una furcia. No, però joder, que jo soc una persona molt inclusiva, Daniel. Hola, benvinguts a l'entremès. El Cade té una idea, no me l'ha volgut dir per aquest entremès i em fa una mica de por. Aquest entremès us donarem una recepta. Una recepta? Perquè sé que sou uns califardeus i no cuineu mai. Ai, sí. Una recepta de què, exactament? D'un entrepà vegetal. Un entrepà per l'entremès? Em sembla entreadient i... És igual. Quan et rendeixes la meitat? És que no... Nanos, molta gent m'ha preguntat com fer un bon entrepà vegetal. La clau està en la molla. Jo pensava que deies la tonyina. No entrarem en si és vegetal vegà o vegetal vegetarià o vegetal no vegetal. O vegetal de vegeta, el bola de drac. Total, jo he estat analitzant molts tipus de pa. Sí. Us puc dir que sense cap tipus de dubte, l'entrepà vegetal de baguet sol ser el que dona millor consistència i tapa més la gana. Ara bé, sí? Ara bé, si el feu com a aperitiu per una festa, us recomano el pa de molla Bimbo, que no agafeu la marca Bimbo perquè és cara. No. Però agafeu pa de molla. El pa de motllo. Que de fet no es diu pa de motlla, sinó de motllo perquè es fa servir un motllo per fer-lo. Ah, exacte. D'aquí, de fet, surt... Saps que fa com... Comença recte i després fa com un cercle, així com un bolet. És perquè el pa sobresurt del motllo, saps? Ai, per això es diu pa de motllo. Clar, vale, doncs mira, una altra cosa que sabeu. Doncs bé, la recepta va així. Pa, d'acord? De motllo o de baguet? De moment em tens. Sí? Esmorzar baguet, festes infantils, motllo. Pa per un entrepà, d'acord. Vale? Sí. Ara, molt important l'ordre. Vale. Primera dosis, primera capa. Primera dosi. Primera capa. Com l'heroïna. Com l'heroïna. Primera capa. Podem ficar una lleugera capa de maionesa, no us passeu, que us conec. M'has perdut. Una lleugera capa de maionesa. Fots l'enciam a sobre. Això és molt important, sí. Perquè l'enciam queda enganxat amb la maionesa, llavors no se't mou. El típic que passa que l'enciam es cau. Però llavors, lo de dalt es caurà també, no? Oh, però aquí ve el truc, Daniel. No t'avancis! Tallis unes rodanxes de tomàquet, el fots per sobre l'enciam. Per què? Perquè l'enciam cobrirà el líquid del tomàquet i farà que no caigui tant. Com una bassa! Per sobre fots el pernil dolç, després hi fots una mica de formatge, si vols, i a la capa de dalt li fots el tou de banyonesa com Déu mana. Sí, acaba... Ja està. I ja està. Que bé que per posar pernil dolç i maionesa mou en un entrepà vegetal. Tot bé, no? Collons, més al l'ou, si voleu, foteu-li ou ratllat per sobre. No, si la maionesa ja em porta, no et preocupis. No, però li fots ou ratllat per sobre i li dona aquest toquecito. Però a més, tens la variació de salmó i la variació de xope. I han deixat el vegetarianisme enllà, saps? O sigui, ja no... El vegà el podeu fer en comptes de pernil, li foteu escalivada, que està de puta mare, i també us serveix. I la maionesa la feu amb poma, perquè porta huevo. Clar, perquè és vegà, hòstia, puta merda, tio. Que vagi bé gent. Hi ha maionesa vegana, tècnicament. Sí. Tinc una puta notícia. Calenteta de fa 2 hores. De sortida acabada del forn. Del forn de les notícies. Del forn de la política, de l'infern mateix. Estan allà els periodistes
forjant una notícia. Mira, tio, porto una notícia que literalment el titular posa el momento de Carmen Calvo en el Congreso Sí. que arrasa en Twitter y Sí. tiene más de 2.000 me gusta y subiendo fa 2 horas. 2.000 me gustes. Parin rotatives! Això a Twitter, no n'hi ha hagut mai tants. Parin putes rotatives, Daniel. I la senyora Calvo, què ha dit exactament? Bueno, el que ha dit... Que sigui tan revolucionari que a 2.000 persones de Twitter li agradin. Dispensa si sóc sarcàstic. No és el que ha dit, que també és com ho ha dit, Vale? que mare meva, s'ha sentit atacada per la bona senyoreta de Vox, senyoreta, senyora, dona, gentleman, com li vulguis dir. Escanya. Escanya. Escanya d'escanyo. No, em sembla que no va així. Diputada? Què tenen el... Bueno, és igual. Per Iván... Coño. Oh, no. Per Iván Espinosa de los Monteros. No, vale, d'acord. Sí. Segur que és una persona. Sí. O sigui, t'ho confirmo. Confirmat està. Confirma que és com nom de persona. Espinos? Espinosa. No, Espinos. Espinos. A seques. Sí, però després... Aquí diuen Espinos i després diuen Espinosa de los Monteros. Bueno, és igual. Bueno, que sigui d'on vulgui. És igual. La cosa és, tu saps que el podcast passat, perquè jo tinc continuïtat, vam estar parlant dels presos polítics. Sí. Va. No. Vam parlar d'unes persones que no van fer res. Els xiquets de la presó. Els xiquets de la... Els xiquets de la presó. Això és un grup de folk català dels anys 70. Els xiquets de la presó. Bueno, doncs Vox ja saps que no li va agradar la idea i han decidit... No li van agradar la idea dels presos polítics? No li va agradar la idea de l'amnistia pels presos polítics. Expensa. I a més es veu que PSOE ha fet altres cosetes, com per exemple apropar alguns dels presos d'ETA cap al País Basc. Abans apropen. Vale, continua. Bueno, és igual. No, passa res, tot bé. Total, la senyora Espinosa s'ha cabrejat i li ha deixat anar, un improperi a la bona senyora... Estic mirant els noms perquè... Calvo. Jo només recordo els cognoms perquè només és un, saps? Bàsicament, tatxant-los de que estan alliberant a presos perillosos i bla bla bla. Ja el vídeo a Twitter, mireu-vos-el, és digne d'escoltar. Sí. Total, a la senyora Calvo pots veure com en un moment donat li salta la vena i es cabreja amb la senyora de Vox i li fot una tralla, tio. Comencen a aixecar-se pedres com a bola de drac, no? Literal. O sigui, veus com agafa el micro i fa lo típic de... Té la mascareta, però pots veure com s'està humitejant els llavis per a començar... Allò que comences a sentir el track per darrere del rap de la batalla de gallos, no? Hòstia, seria brutal, jo ho veig, Que tinguin, com tenen un traductor per gent sorda, que tinguin un beatboxer també allà al Congrés, saps? On demand, que ve a parlar la senyora Calvo. Jo, mira, llegeixo un extracte, perquè t'entrin les ganetes d'escoltar això. Sí. Y dejen de mentir y de convulsionar este país, que está atravesando todavía una pandemia. Yeah. Podem ficar una... Va, és igual. Pots fer-ho tu. Sí. El muntes tu. Fes el que vulguis. Segueix els teus somnis. Dejen de mentirle a los españoles, dejen de inquietarles. Y sí, le voy a hablar de las víctimas. Bueno, total. S'ha muntat en còlera. No, en vull més. No, spoilers. M'agrada una miqueta la idea també de la senyora de tenir prioritats. Saps què vull dir? O sigui, potser estan acostant els presos cap al País Basc i tal per temes de pandèmia, perquè si tenen un problema els números siguin del País Basc. Saps? Vull dir, és tot un pla superdeterminat per baixar el número de casos d'infectats a Madrid. No, o no els tinguin. No? Sí, del pal de... No, és que, mira, els presos polítics d'ETA són els que porten... Més Covid i els hem de moure. Exacte. És tot un pla per les properes eleccions. Però al·lucinant. S'han estat cridant a mort... Cridant políticament correcte. Es pot, això? Perquè a mi, jo quan crido el fill de puta és el primer que em surt, saps? Llavors, què és políticament correcte? És quan acuses algú de ser còmplice dels assassinats de gent sense dir-li obertament. I això qui ho ha dit aquí exactament? Bueno, veuràs, la senyora Espinosa considera que moure els presos polítics d'ETA més a prop del País Basc equival a l'amnistia dels presos polítics d'ETA, deixar-los en llibertat i ser còmplice d'aquests atemptats. Tu pensa que això és com l'alliberament. Tu pensa que totes les presons del País Basc tenen com un forat darrere un pòster, com els Looney Tunes, des d'on es poden escapar. Això tothom ho sap. Has de trobar el pòster. Vale? O sigui, les parets estan plenes. N'hi ha com 700. És el de Pretty Woman. No ho diguis a ningú. Però clar, un cop estan allà ja poden marxar. Brutal.
O sigui, jo, mira, Daniel, et seré sincer, tu ho saps, jo sóc molt apolític. A mi la política em suda les pilotes. Exacte, ets apolític de A+. Polític, saps? Bueno, vale. Bueno, si toca. Suposo que si hem de votar... Però... Tu sempre ets més de tirania i de dictadura. Correcte. Mira, amb un ja en tenim prou. Amb un rei que ens governi bé... Bueno, espera, no hi entrem. No, però el que vull dir és un cop d'estat de tant en tant per anar canviant la persona i ja està. No cal que sigui 4 anys. Fem les eleccions cada 10. Jo no vull haver de votar més de 8 vegades a la meva vida. Això està entrant en un terreny molt pantanegós, tio. Estic sent sarcàstic, per cert, dictadures no. Sí, sisplau, o sigui, tot això ho fem des del bon rotllisme, no volem ofendre ningú. Exacte. L'ho dit, no soc una persona política, soc una persona que em considero bastant apolític. Ara, soc una persona pro marujeo, soc una vieja del visillo. Això és el... I jo, si hi ha crits al govern perquè 2 persones estan escridassant, em tindràs a primera porta, tio. M'he vist el vídeo 5 cops ja. Menjar-te les no sé quantes hores que dura un ple al Congrés en pos del safreig em sembla lloable. Però a més, és la passió de dir, ojo, tinc el safreig aquí, però he de saber el context d'aquest safreig. Deixa'm estudiar d'on ve tot això, perquè clar, s'estan fotent d'hòsties i no sé de què. És que, perdona, és que se m'acaba d'ocórrer una idea, perquè això són, és que no sé quantes hores són, 3, 4, són moltes hores de ple, vale? Però hi ha gent que només vol veure els highlights, vol veure els clips. Streamegem el Congrés a Twitch, fem clips de les millors parts i els subscriptors poden anar, no sé, a pagar la corrupció dels polítics i així, pues, el que queda dels impostos... Pels seus vitalicis? Exacte, el que queda dels impostos els podem invertir de debò. Brutal, m'encanta. Jo crec que ho trauríem. M'encanta. ¿Sabes? Vull dir, videoclip de no sabràs lo que ha dicho la senyora Calvo a la senyora Espinoza. 30 segons, no en vull més. Top 10 govern moments that will blow your mind. I amb el clickbait de la senyora Calvo fent no pot ser! Què ha dicho què? Senyora Calvo, pot ficar cara de sorpresa? Perquè és pels highlights. És pels highlights. M'encanta la idea. Jo crec que hi ha hagut pitjors idees proposades. Jo crec que podem anar-hi, això no ho podem treure. Aquest vídeo no el podem treure ara. Això està copyrighted. Patent pending. Ràpid, agafa un boli, escriu-ho. Si ho escric jo, la patent funciona. Manolo, firma'ns això. Tu que ets notari. No, tothom sap que si tu escrius això està patentat, és vàlid legalment, siguis qui siguis. Així és com es patenta tot. Color blau, patentat. Ho he donat jo, com el pati del col·legi. Això és meu. Jo primins, pues això, la mateixa idea. Twitch, Congreso. Twitch del Congreso. M'agrada que aquesta notícia hagi portat això. És que segur que tanta gent aprendria tantes merdes polítiques. Jo he llegit tant de política només per aquesta tonteria. Tens un streamer com el Rubius, l'Illo Juan, descrivint-te el Mr. Jagger. A l'anàlisis. Al bar. Dir, no sé, Merda, hem trobat la forma que les noves generacions vegin política. Bueno, les noves generacions i nosaltres. I nosaltres. També, tampoc... Som les noves generacions. Som les generacions. Som generacions que ja arribem, ja tenim a una edat, tu i jo, que ens fem amb la gent jove, però total. I al final, a part d'això, a part d'haver-se escridassat i haver-se abordat i tot això, ha quedat en res? Sí. Ha quedat en la millor part, que és quan les dues se senten i segueixen el pleno. Digue'm que s'estaven asseient al de costat. Digue'm, per favor, que estaven assegudes de costat i ha hagut d'haver la intensitat o la tensió. No, però el Huffington Post ha fotut la foto de les dues parlant-se com en un cara a cara, saps, un versus, només falta el versus al mig. Com a l'Street Fighter. Em sembla brutal. Fight! O sigui, mira quina cara de resolució i de... El podcast quedarà de puta mare, sí. Sí, nois, us estic acostant al micro perquè ho veieu. Sort que no ho esteu veient perquè la tensió m'està fent suar. Jo estic aquí al mig, és que et creues en les seves mirades i explotes. Jo crec que igualment s'han enviat un WhatsApp després de oye, por favor, me he calentado, lo siento, ¿sabes? Vamos de cañas igualmente el jueves. Sí. ¿Por qué, güey? Que lo de asesinos era un oxímoron. Y lo de la pandemia tampoco me importa tanto, ¿sabes? O sea, ahora que han abierto las terrazas, ¿para qué? Ei, gràcies per escoltar audio.png. Escrit com la paraula punt, no com el símbol punt. Que sí, que això ja ho hem dit. Podeu trobar-nos a Twitter i a Instagram, a @audio.png. P-U-N-T. Passeu-vos a deixar-nos un comentari. O a fer-nos escarni, o mofa, o el que vulgueu. Vale. I el Daniel m'ha dit que us digui que molta merda. No t'ho he dit precisament.